em venia tranquil. Bueno, valgut la pena, no? Que costava per aquesta aigua, eh? Ara quan surti d'aquí les cames... Aquesta és la Catalunya tropical, tio. También se fue como poco a poco. Cuando no pegó. L'altre dia em vaig seguir tot el dia. Molt bé. Jo perquè no tinc greix, me cago en Déu. M'escosta molt. Em costa més respirar que en bicicleta, ho va parir. No, igualment la que s'hi activa, diu. La circulació. Aquesta part de segur. Avui hem anat a les trinxeres. ¡Hola, bestia! ¡Sentías aquí en mi parte! Han fet vídeos. No, venga. Vinga, Rosó. Sí, sí, tant. Ah. Pues a mi al principi em costava respirar i tot. Pere, fes-me un favor. Allà. Pere, encara es cuida. Ja està en cel. Ja us ensenyaré les aigües. No, són aquestes propineres. Fins aquí el coll. Que ens mullarem, si no. Ja. Porta Bestia, pero tienes que estar aquí, que aquí hay fiebre. se va a matar. No me atrevió de quedar con él. No sé si un quadruple, però també és com tot. Hijo, dime. ¿Dónde? ¿Qué? ¿Matriz que peor? No, yo no. Encara em costa, eh? No, però no hem passat més alt. Perquè venim des del coll de Faidella. Ja pot anar a l'aigua de Salou. Canvi. És molt lluny. La m'interboliza l'aigua.